Bola de drac, l'efecte Kamehameha. Com va això, senyor Follet? Vaja, és tu el noi a qui vaig regalar el núvol Quinton. Goku va a veure el Follet Tortuga per demanar-li el vano de fulles de palmera, amb el qual podrà apagar el foc del món Fripan. Escolti, aquest núvol és fabulós. Naturalment, Sí. noi. Aquest núvol meravellós és un regal del cel. De veritat? Del cel? Me n'alegro. Oh! Escolta, noi, aquesta noia que ve amb tu no s'ha encongit una miqueta. L'última vegada que la vaig veure tenia els pits més grossos. Sí, i tant, que eren més grossos. No, aquella era una altra. Aquesta és la filla d'Oxatan. Què dius? La filla d'Oxatan? Es diu Xixi. Ah, vaja. Sí, aquesta és la Xixi. No és gaire agraciada, doncs. I per què li diuen Xixi? Ei, aquest vell és el famós mestre Mutenrochi? Esclar. Doncs em sembla que li faré una prova. Què? Xixi? Això no és cap nom. Sembla mentida que posin noms així a la gent. Xixi és ridícul, no m'agrada gens. Es troba bé, amo? Aquest no és el senyor Mutenrochi! Oh, imbècil, com vols que esquivés un cop tan fort? Doncs vull una prova que em demostri que vostè és l'autèntic Mutenrochi! Doncs mira el meu carnet de conduir. Mira el nom que hi posa. Ai, Déu meu, que en soc de ruca! Ho sento moltíssim! Dispensi! Ai, que bèstia la nena! El vano de fulles de palmera. Si t'hi ventes una vegada, s'aixecarà un vent violent. Si ho fas 2 vegades, farà venir una gran pluja. I si et ventes 3 cops, caurà un aiguat espantós. És un vano de primera. Doni'm-el, sisplau. Ja ho veurem. Què voleu fer amb el meu vano de fulles de palmera? Deixi'ns-el, el volem per apagar el foc del món Fripan. Ja ho entenc. El foc del món Fripan. N'he sentit a parlar. Si amb el vano apagaríeu el foc per sempre més. En què pensa, senyor? Vine aquí. Digui. D'acord, et deixaré el meu vano. Com se diu la noia que va venir amb tu l'altra vegada? Vol dir la Bulma? Ah, sí, aquesta. No demano gran cosa. Però, escolta, creus que n'hi podré fer un petó quan vingui? Però què diu ara, mestre Follet Tortuga? No cridis tant, tu. Et pots sentir la Xixi. Ah, quina vergonya. Ah, vinga, no siguis tan puritana. Un vell com jo bé se'n pot anar a l'altre barri amb un record agradable. No digui aquestes coses, mestre Follet Tortuga. Vostè es va prendre un elixir de llarga vida, que no se'n recorda. És clar que me'n recordo, però això no importa. La Bulma no es morirà pas si li fan un petó. Ah, ets molt comprensiu. Escolta, no li diguis a la Xixi, no vull que se n'assabenti l'Oxatan. Sí, no s'amoïni, senyor. On deu ser el vano? On l'he posat? No el sé trobar. Deu ser. Escolta, Tortuga, saps on és el vano de fulles de palmera? El feia servir d'estalvis l'altre dia a taula, no se'n recorda? D'estalvis? Ai, Déu meu, allò era el vano de fulles de palmera. Recordo que es va vessar una mica de sopa guantang i el vano es va atacar i el vaig llançar. Què? El va llançar? Espero que Déu el perdoni. Ara no podrem apagar I ens quedarem sense la bola de drac. Calma, no us hi amoïneu. Jo aniré a apagar el foc del món Fripan. Què? Ei, vol dir que ho podrà fer vostè sol? Naturalment, el mestre Mutenrochi ho pot fer tot. Bé, anem-nos-en d'una vegada. S'ha canviat de roba només per això? Aquesta vegada haig d'estar ben elegant. Però no podrà pas pujar en núvol Quintom, oi? Què pensa fer, senyor Follet?
Sóc el Follet Tortuga, ja t'ho he dit, sóc capaç de tot, jo. Vinga, Gamela, petit, vine aquí! Em cridàveu, mestre? Sí, vull que em portis al món fripant, que saps on és. Sí, mestre. Tortuga, vigila la casa. Sí, mestre, però vostè portis bé, sisplau. Bé. Bé, nosaltres ens n'anem, ens trobarem allí. Vols dir que aquest home podrà apagar el foc? Va ser el mestre del meu avi. Això vol dir que és molt bo. Gamela, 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 més de pressa, sisplau, afanya't! En Goku ja ha tornat. Què dius, que no has portat el vano? No, però el Follet Tortuga vindrà a apagar el foc. Ja és aquí. Ah! Mestre Mutenro, feia molts anys que no el veia. Què li passa, mestre Mutenro? Contesti'm! Que es troba bé? Estic molt marejat. Així aquest és el món fripant, és impressionant. Creu que el podrà pagar, mestre? Escolta, Oxatan, tens molt mala fama. M'han dit que has mort un munt de gent per protegir els teus tresors. Sí, mestre, ja ho saps prou. N'estic molt avergonyit. L'avarícia em cegava. Però ara ho he entès. Quan hagi apagat el foc, llançaré els meus tresors. Bé, no cal pas que els llencis, fora una llàstima. Ostres, l'Oxatan demanant perdó? De totes maneres, és una autèntica llàstima que no hagis pogut apagar aquest gran foc. Goku, Què diu? ei, no t'oblidis del que m'has promès. Ah, sí. Què vols, tu? Vinga, nano, digue-li. Aquest senyor gran et vol fer un petó, Bulma. Què t'has pensat? Que t'has tornat boig? No m'agraden gens aquestes bromes. Per què li haig de deixar que em faci un petó? No podràs aconseguir la bola si no apago el foc, oi? Que és un dena. En Goku li deu haver dit ell. Però quin mal és que et faci uns quants petonets. Calla, desgraciat! Si no vols, me'n vaig en paus. Com vulgui, d'acord. Però, encara que vostè sigui el gran mestre Muten Roshi, no crec que pugui apagar aquest foc. En tot cas, quan l'hagi apagat, li deixaré que em faci un petó. Cosa promesa, cosa promesa, cosa promesa, cosa promesa. És un vell ver, aquest home. Ja n'he acabat de parlar. De què deu haver parlat? Bé, ara apagaré el foc. Ai, gràcies, moltes gràcies! Gràcies. Comencem, doncs. Ai! Oi que sóc ben plantat? És clar, mestre. Ajuda'm a pujar, noi. Ara mateix. Mare meva! Ah, tepa. Molt bé, som-hi. Ostres, és l'efecte Kamiami del mestre Muten Roshi! Mare meva! Què és un efecte Kamehameha Yamcha? És la força poderosa del mestre Muten Roshi. Condensa l'energia latent del seu cos i la deixa anar de cop. I tindrem el privilegi de veure-ho amb els nostres ulls.
Ja he apagat el foc, nois. Mama, tu a l'olla. Bé, mestre, val a dir que el foc ha desaparegut, però... Què passa? Però el castell i la muntanya també. Què? Oh! Ha desaparegut! Bé que me bufar massa fort. Tot és molt fabulós.